Terrassa, evidentment, i a totes les ciutats, diguem, del món, l'element que més contaminació causa són els vehicles, els automòbils, bàsicament. Hem rebaixat el número de partícules en suspensió gràcies a tota una sèrie de polítiques relacionades amb la mobilitat. I això vol dir incrementar les comunicacions a través del transport públic. El que intentem és que també bellugar-se en aquestes condicions sigui el màxim de còmode possible. Malgrat tot, hi ha moltes persones que necessiten bellugar-se per la ciutat amb el seu vehicle privat. I això vol dir tots els que ho puguin fer a peu, amb bicicleta, amb autobús, a partir de l'any que ve amb metro, amb totes aquestes maneres, que ho facin. I aquest és el canvi de filosofia que nosaltres hem de transmetre als ciutadans i les ciutadanes a Terrassa.